El claustre de professors de l'Institut Pau Casas Novas d'Inca ha enviat un manifest a tots els centres de les illes acusant el Partit Popular d'atacar directament la realitat lingüística de l'arxipèlag. En el Parlament consideren preocupant que el debat hagi arribat fora de l'hemicicle. Jo com a conseller el que me preocupa, repeteix, és que hi hagi un enfrontament social per una qüestió lingüística, el fet de convocatoris pens que són fets menors. Crec que en aquest cas d'institut se podrien preocupar una miqueta més del fracàs escolar i no de les declaracions del senyor José Ramón Moza, que en el final jo crec que això és el que ha d'aprovar el Parlament.